Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. La Fundació Alícia és un centre dedicat a la investigació tecnològica en cuina i a la difusió del patrimoni agroalimentari i gastronòmic. Té per objectiu divulgar els bons hàbits alimentaris. Parlem amb Toni Massanès, director de la Fundació. La Fundació Alícia és un centre tecnològic en cuina, obert al públic i amb finalitat social per promoure els bons hàbits alimentaris. La idea, en realitat, és una idea més senzilla que tot això. És la d'un taller de cuina que aprofita el bon moment de la nostra cuina, però que serveix perquè tots mengem millor. I fem servir això, aquest instrument que tenim, la cuina, lligada amb el coneixement científic per mirar de solucionar aquells problemes que tots tenim a l'hora de menjar. Per un cantó hi ha el Departament de Recerca Científica i Gastronòmica, o sigui, on els cuiners i els científics construeixen junts coneixement culinari, on, diguéssim, la ciència ajuda. La ciència, en realitat, són les altres disciplines com a disciplines auxiliars. La química, la tecnologia dels aliments, la dietètica, etc. Ajuden a la cuina a tenir més rigor. Aquesta seria una idea, a tenir eines i a tenir coneixement. L'altra és la que la cuina, com a part aplicada del coneixement alimentari, és la part pràctica, és el manual d'ús del coneixement alimentari, serveix per construir coses bones per menjar adequades a cada moment. Això vol dir, des dels nens, els avis que no poden mastegar, la gent que té una determinada malaltia, la gent que té una determinada prevenció a l'hora de menjar, al·lèrgies, intoleràncies, etc. I també com a factor educacional, o sigui, la cuina com a llenguatge molt més fàcil de comprendre que ens permet relacionar-nos d'una manera més harmònica amb l'alimentació i, per tant, menjar més bé. El Ferran és el pare d'Alícia, diguéssim, no? Alícia no és el Ferran Adrià, sinó que el Ferran està implicat amb Alícia i està implicat en el dia a dia. O sigui, no només generant la idea d'un taller per tots, a partir del seu taller, diguéssim, fer un taller social obert a tothom i diguéssim que des del producte fins a l'últim consumidor intenta crear coneixement obert, socialitzat, etc., i educar en bons hàbits alimentaris, sinó que també està en el dia a dia. No és una figura simbòlica, Alícia, sinó que no només és el pare de la idea, el motivador i el motor, sinó que també està implicat en el dia a dia. Nosaltres treballem en col·laboració no només amb el Ferran, sinó amb la resta de cuiners, sobretot amb els cuiners catalans, però també de la resta del món, que fan treballs de recerca amb nosaltres, però a més, diguéssim, en el cas del Ferran, doncs això es preocupa molt per la tasca social d'Alícia i com pot ajudar-la, tant portes en fora com portes en dintre. El Valentí Fuster és l'assessor executiu en matèria de salut. Amb el Valentí Fuster tenim una reunió setmanal telefònica, sigui ell a Nova York o a Madrid o on sigui, cada dilluns. Per tant, tenim una pota gastronòmica de luxe, no? I tenim una pota de salut de luxe. Tenim la sort de tenir diguéssim, que va de l'alimentació i salut ben coberta pels dos cantons d'una manera activa, no només simbòlica, com potser es podria pensar. Vol dir que la cuina catalana no és bona, no és sana? No és que clar, la cuina catalana què és? Bueno, jo que m'he dedicat a estudiar-ho, diguéssim, la cosa és complexa, no? Tant podríem dir que és el fricandó tradicional que he pogut recollir el corpus, diguéssim, com l'entrepà que es menja a l'escola, etc. No? És que és igual si és sana o no sana. Jo sempre, quan a la ràdio, sempre em demanaven un menú equilibrat pel dia de Nadal. Dic, no, cony, és que el dia de Nadal no ha de ser equilibrat. El problema no és que el dia de Nadal sigui equilibrat, si no estàs malalt, és la resta. I on ens hem passat és amb la resta, per tant dius, escolta, el vas al bullir, escolta, si vas al bullir, quants cops hi vas tu al bullir? No pateixis. De tota manera, és que ens hem tornat bojos o què? Són la cuina de l'excepcionalitat, són una cuina que és per celebrar, és una altra història, per això en totes les cultures, des de Grècia. Per tant, no té massa sentit, és el moment en què la cuina no és alimentària, sinó que és molt més social. És molt més, o festiva, o digui com vulguis. I per tant, això té moltes més categories. Ni ha de ser ni sana ni sostenible, com ha de ser sempre la cuina. És l'excepció. Hi ha uns treballs d'optimització dels fregits, no? que jo crec que estan trobant coses molt interessants. Molt interessants perquè estan dirigides precisament no a
estudiar, diguéssim, la quintessència de la patata fregida estil McDonald's, on hi ha, no ho dic en broma, moltes tesis doctorals que s'han dedicat, sinó una cosa que sigui comprensible doncs, o pels cuiners o per la gent que cuina a casa, etc, però que alhora tingui en compte no només l'aspecte organolèptic, que evidentment hi ha de ser, o de presència o de cruixència, en el cas del fregit, etc, sinó també l'aspecte de salut, de control tant de l'aportació de greixos, des del punt de vista, diguéssim, de l'equilibri nutricional i també des del punt de vista de que els olis cremats doncs poden ser nocius, totes aquestes coses. No? Jo crec que trobem coses cada dia petites que ens ajuden a construir aquesta cuina millor que farà que la gent s'alimenti més bé.